Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de l'olor de la seva pell, de l'Alfons Cama, publicat per Gregal. Aquesta història és la crònica d'una vida marcada per un pare cruel i malparit. Ja sé que d'entrada sobta, però és així. La detenció de la germana del protagonista en la batuda de la policia contra l'independentisme de Terra Lliure davant dels Jocs Olímpics de Barcelona l'any 92 desperta en el Santi Tibau tots els fantasmes del seu passat. En l'intent de seguir el rastre deixat per la seva germana, el protagonista, un escriptor poc famós, però amb una obra ja consolidada, es desemmascara a ell mateix i a tota la família a través d'una crònica que a primer cop d'ull pot semblar caòtica, però que a mesura que avança la novel·la encaixa a la perfecció. L'Alfons Cama ens atrapa amb un narrador en primera persona que li permet que el protagonista parli d'ell mateix i dels seus familiars amb sornegueria i alhora despietadament. És un personatge amb molta força, que t'atrau. Relata amb una vivesa que te'l fa molt proper què ha sigut la seva vida i com intentarà recuperar-ne la iniciativa i, també, de passada, un amor de joventut. És molt interessant, d'altra banda, com l'Alfons Cama entra en el món dels escriptors que es dediquen a aquesta feina a temps parcial. En Santi Tibau és un mestre d'escola que reflecteix en els seus llibres la seva pròpia vida. L'autor de l'olor de la seva pell ens ensenya les seves contradiccions i febleses amb una gràcia molt especial.